Sant Feliu de Llobregat, anem a pujar al Puig d'Olorda. Avui el temps està una mica nuvolat i esperem que no ens plogui. Això és molt important quan estàs a la muntanya perquè pots relliscar. I res, molt bé, vull dir, anem a començar la ruta i a veure com va. Vinga, va, anem! I ara hem de pujar aquestes escales per pujar fins al Santa Creu d'Olorda, que està dalt de tot, així que anem. Ja tenim un altre cim, el Puig d'Olorda. Estem aquí dalt, hi ha una creu, hi ha una torre i res, molt bé, tot ha anat per pista, el camí molt xulo. Hem tingut que travessar un tros de bosc per escales i res, molt guai la ruta, vull dir, molt bé. I res, vull dir, ara descansarem 5 minutets i començarem la baixada. Apa, vinga! Bé, ja tenim un altre cim, el Puig d'Olorda. La veritat és que molt bé, la ruta és molt fàcil, tot va per pista, hem arribat a Santa Creu d'Olorda i d'allà cap a dalt. La veritat, bueno, molt xulo. A dalt hi ha una creu, hi ha una torre de vigilància i la veritat és que tot genial, una passada. Res, vull dir, ara toca anar a casa, dinar una miqueta i descansar, que hem estat 12 quilòmetres, vull dir que Déu-n'hi-do. Bueno, apa, fins la propera, bye bye, fins al proper cim o ruta!